Aquesta setmana farà un temps gris. Avui dilluns segurament estarà plovent, però demà sortirà una mica el sol. Dimecres i dijous estarà ennuvolat. Des del divendres fins al diumenge tornarà a ploure. Serà una setmana típica de tardor. Agafa el paraigua. Sabíeu que el 30 de novembre de l'any 2000 es va declarar la ciutat de Tarragona Patrimoni de la Humanitat? D'aquesta manera, ja fa 22 anys que d'una banda es reconeix que les restes romanes de Taraco són d'excepcional importància i que d'altra banda va servir com a model a seguir per altres capitals romanes. Tot això i menys ho van explicar el dia 3 de novembre a l'excursió que vam fer amb el col·le i en la qual ens ho vam passar pipa tal i com es pot veure a les fotos. El borщ és un menjar típic d'Ucraïna. A l'Ucraïna el mengem sovint, però especialment en les celebracions. El borщ és un tipus de sopa d'Ucraïna, tot és que tot menjar freda. Normalment la premen la calenta molt calenta. Els ingredients del borщ són els següents: remolacha, patates, ceba, pastanagues i carns de tota mena. L'ingredient especial és el crema agra o smetana. Per a nosaltres és un menjar deliciós. Us animem a tastar-lo. Hola, bon dia. Avui es parlem sobre el centenari de xarxa de busos de Barcelona. La xarxa de busos es va crear el 1922. A partir de l'any 1929 van aparèixer els primers busos turístics per l'Exposició Universal. El primer model d'autobús articulat va arribar a Barcelona el 1964. Els primers busos amb gas natural són del 2001. Actualment, les línies que comencen amb la lletra H creuen Barcelona de manera horitzontal i les que comencen per V baixa creuen la ciutat de manera vertical. Avui en dia, gràcies als busos, podem arribar a diferents llocs de la ciutat, tot veient com bonica és Barcelona.